Les alertes meteorològiques van obligar a canviar l'ubicació del 16è campionat del món de truc, però ni per un moment es va pensar en suspendre aquesta edició que ja és el segon cop que compta amb 64 parelles de jugadors. L'esdeveniment és una de les moltes activitats que inclou el programa de festes de Sant Bartomeu i va servir de punt de trobada distesa i festiva. De la història i els detalls del campionat ens parla David Cintes de l'Associació de Veïns de Sant Clusa. Aquest campionat va sortir no de l'associació de veïns, sinó d'un grup, d'un col·lectiu que va començar a muntar a la plaça de l'Oar i va anar tenint cada vegada més èxit i al final ho vam organitzar a l'associació de veïns, a la 16a edició. Primer jugàvem amb una trentena, quarantena de parelles i ara ja som 64 parelles, és a dir, 128 jugadors que juguen a aquest campionat del món. A la segona edició, 128 jugadors. En aquest campionat del món, pràctica totalitat de les fases no es fan a trucs sencers, sinó a trucs curts, diguem-ho així. Hi ha una cama de 31 punts, que duren manco de la meitat del que jugaria una partida de truc. I així tot, començant de vespre a les 6 i acaba a les 11:30 o a les 12 de la nit. Si jugàssim en trucs sencers, hauríem de estar un dia sencer de matí a vespre i no sé si bastaria. Efectivament, a Vin i TV Batecs de l'Illa no podien quedar fins tan tard, però gràcies a la col·laboració de l'associació podem donar la notícia dels guanyadors i felicitar-los per la seva fita. En segon lloc, amb premi de meló inclòs, va ser pel bienni format per Beb Poms i Miguel Esbert. En primer lloc, premiats amb una síndria ben sucosa, va ser Pancelso Taboada, pare i fill. Enhorabona als guanyadors, als finalistes i a tots els contrincants, perquè, a la fi, participar és molt important. A Sacanova elaborem els nostres productes en sa recepta tradicional, amb molta cura i tecnologia innovadora per obtenir-ne el resultat més saborós. Mobles Can Triai, avui i sempre, amb tu. Ca meva és lloc més còmode del món. El camp, el jardí, taller, venda, lloguer i reparació de maquinària agrícola i industrial. Tabema.